Hola a tots, benvinguts a l'Info Taronja d'avui. Aquesta setmana ha començat la vacunació d'un nou grup de col·lectius professionals. D'entre els més destacats s'hi troben els farmacèutics, els fisioterapeutes i també els cossos d'emergències i de seguretat. Dilluns vinent entrarà en funcionament la nova connexió d'autobús entre diverses poblacions d'Osona i el Moianès i la Universitat Autònoma de Barcelona, una comunicació que els estudiants de la comarca portaven anys reclamant. Les principals novetats són a la vall del Tenes i el Moianès. Avui divendres a l'Info Taronja estrenem una nova secció. A partir d'avui, cada divendres, us aproparem la previsió del temps pel cap de setmana a les comarques d'Osona i el Moianès. Malauradament, ens estrenem amb nuvolades i pluja. I avui acabarem l'informatiu amb la imatge curiosa de la jornada. Un animal tropical, propi d'Austràlia i Nova Guinea, s'ha passejat aquest matí per Roda de Ter. Es tracta d'un ualabí i l'han trobat al carrer d'en Ramon Martí i la plaça Catalunya. Finalment l'han pogut atrapar i tornar-lo al seu propietari. Aquesta setmana ha començat la vacunació a personal sanitari de segona línia. Farmacèutics, dentistes i fisioterapeutes, entre d'altres, han començat a rebre la vacuna d'AstraZeneca, que de moment només es pot aplicar als menors de 55 anys. Molts farmacèutics, dentistes i fisioterapeutes de la comarca d'Osona i el Moianès ja han començat a rebre la vacuna. Tots ells són considerats treballadors sanitaris essencials, però no se'ls posava a primera línia com el personal mèdic i d'infermeria. Tot i així, els farmacèutics han estat durant tota la pandèmia donant servei a persones amb Covid-19 i, per tant, s'han exposat al virus. Ara respiren tranquils. Estem contents, més que contents, bueno, creiem que és el procés normal i, si més no, sembla ser que el sistema funciona. No és que hagin arribat tard les vacunes en el nostre cas, és que s'ha hagut de seguir, estem en un ordre, en un llistat de prioritats, i com a sanitaris, se'ns considera sanitaris no essencials, i aleshores ens ha arribat el torn ara després de la classe mèdica, que per estar a primera línia són per descomptat els que havien de ser primers. Hi ha certes farmàcies, com la Vilaplana, que no tenen treballadors de més de 55 anys, però n'hi ha d'altres a Osona i al Moianès que sí. Aquests treballadors hauran de continuar donant servei a les seves respectives farmàcies sense estar vacunats. Que en el nostre cas, per exemple, la nostra plantilla està tota per sota els 55 anys. En cas de que hi hagi farmàcies o col·lectius que no sigui això, bueno, s'habilitaran els canals alternatius d'altres vacunes. Et pot aplaçar la vacuna més o menys dies, però no crec que això interfereixi ni amb el ritme de treball ni amb el benestar de l'equip. És a dir, no crec que sigui un problema. Algunes de les persones vacunades han tingut efectes secundaris, però no ha representat cap greuge ni els hi ha fet perdre dies de feina. Les possibles reaccions, que no són reaccions, són efectes secundaris a una vacunació, són malestar a les primeres hores, una mica de mal de cap, algú ha presentat dècimes, però no ha estat una cosa ni no t'inhabilita per treballar ni et fa sentir malament. Estem parlant d'un malestar d'unes hores i ja està, no hi ha hagut cap problema. Durant els propers dies, la vacunació a aquests col·lectius continuarà. Hem vist la vessant dels farmacèutics, però també han rebut la vacuna els cossos de seguretat i emergències de Catalunya, uns cossos que també portaven temps reclamant rebre el vaccí per la seva feina propera a la gent. Mossos d'Esquadra, bombers i agents d'emergències han pogut accedir també a la vacuna. Els agents de la Regió Policial Central han començat a rebre el vaccí d'AstraZeneca. Durant les jornades de dijous i divendres, uns 200 efectius del cos ja han rebut la injecció. Els responsables de la Regió Policial Central, que consta d'uns 900 agents, esperen poder estar tots vacunats a finals de la setmana vinent. Està previst aproximadament fer uns 100 agents, Mossos i Mosses, per torn. Per tant, entre avui i demà vacunarem més de 200 agents de policia, com a servei essencial que som. I està previst, si tot va bé, que la setmana que ve acabaríem de vacunar els més de 900 agents que tenim a la regió. Perquè nosaltres interaccionem molt amb el ciutadà en diferents àmbits i tenim necessitat de nosaltres de no ser transmissors del possible virus a les nostres actuacions policials. Els primers Mossos d'Esquadra a rebre la vacuna ho han fet a la comissaria de Manresa, la que vertebra l'activitat de la Regió Policial Central. Des de la Regió Sanitària de la Catalunya Central es mostraven satisfets d'haver pogut fer aquest pas amb els cossos d'emergències. Tenim tres punts, ja es van destinar tres punts per a aquesta vacuna, una a Vic, una a Igualada i una a Manresa.
Amb aquests és el que de moment estem fent amb aquests altres col·lectius essencials que estàvem dient, i segurament alguns dels col·lectius de seguretat també acabaran anant amb aquests punts. La decisió d'haver-ho fet aquí, perquè segurament primer és el cos més nombre i que també operativament pel propi cos li era molt més pràctic organitzar-ho d'aquesta manera. La gerent de la Regió Sanitària de la Catalunya Central de CatSalut també ha expressat la major facilitat de gestió de la vacuna d'AstraZeneca sobre la de Pfizer. L'avantatge d'aquesta vacuna és una vacuna que la veritat és que la seva transportabilitat i la seva operativa és més simple que hi havia amb la vacuna, les dues vacunes que hi ha anteriors, tant de conservació com de muntatge, aquesta no s'ha de reconstituir. L'únic que en aquest moment, per temes de desconeixement, no és perquè no siguin de seguretat, sinó és per desconeixement, sí que està limitat dintre la franja d'edat en què es van fer els assajos clínics en el moment dels estudis. Per tant, estem vacunant a gent entre 18 i 55 anys. Des dels cossos d'emergències asseguren que l'acceptació dels agents i treballadors és molt alta i que fregaran el 100% de persones vacunades. Els estudiants de les comarques d'Osona i el Moianès estan d'enhorabona. Malgrat que la presencialitat encara no sigui completa a les universitats, dilluns que ve s'estrenarà una nova línia de bus que enllaçarà diverses poblacions d'Osona i del Moianès amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Els territoris més beneficiats són precisament el Moianès i la Vall d'Altenes. A partir d'aquest dilluns 15 de febrer i amb motiu de l'inici de les classes presencials, es posen en funcionament les noves línies de bus que connectaran Osona, la Vall d'Altenes i el Moianès amb la Universitat Autònoma de Barcelona. En total, s'han programat 19 línies de connexió del territori amb la UAB, que estaran operades per Segalers. A la comarca d'Osona, aquest nou servei de bus connectarà Vic i Tona amb la universitat. D'aquesta manera, el servei de Vic comptarà amb 3 expedicions, a les 7 i 10 del matí, a 1:15 del migdia i a les 6 de la tarda. Els horaris de tornada de la UAB a Osona són a les 8 i 16 del matí, a les 2 i 21 del migdia i a les 7 i 6 de la tarda. En el cas de les dues noves línies d'accés a la UAB des de la Vall d'Antenes i des del Moianès, estan formades per 3 anades i 3 tornades, i els horaris s'han consensuat amb les hores d'entrada i sortida dels estudiants. Segons el director de Transports i Mobilitat, David Saldoni, aquests nous serveis amplien la xarxa de transport públic sostenible a municipis que fins ara no comptaven amb una alternativa al vehicle privat. I ha destacat que la iniciativa millora les opcions de mobilitat per motius d'estudi, un dret que s'ha de facilitar al màxim des de les administracions. Amb aquests nous serveis que es posen en marxa, es facilita la mobilitat per motius d'estudi a persones d'arreu del territori. Aquest cap de setmana tenim una àmplia agenda esportiva a casa nostra. L'hoquei torna a vertebrar aquesta jornada. A l'hoquei Lliga, el Vic rep el Palafrugell en un partit clau per la permanència. El Voltregà també juga a casa, en aquest cas contra el Lloret, i una de les revelacions de la temporada, el seu golejador Marc González. El Taradell jugarà diumenge a les 4 davant del Noia Freixenet. A l'hoquei Lliga femenina comença la segona fase. El Manlleu rep el Sant Cugat i el Voltregà visita el Telecable Gijón en un dels grans clàssics de l'hoquei femení. També ha tornat la Nacional Catalana, que viurà un derbi Manlleu-Tona, mentre el Voltregà rep el Xum i el Vic el Jaiec. El Vic Riu Primer Femení de Futbol visita el camp de la Fundació Terrassa amb ganes de tornar a sumar després de 3 derrotes seguides. És el primer partit de la segona volta. A l'anada, victòria vigatana per 4-2. I anem tancant l'informatiu amb la previsió del temps per aquest cap de setmana. Dissabte ens llevarem amb un matí boirós i ennuvolat a Osona i al Moianès. Cap a la tarda del mateix dissabte començaran a arribar les primeres precipitacions que creuaran les comarques d'Osona i al Moianès d'est a oest. Les temperatures mínimes rondaran els 2 a 3 graus i les màximes no s'enfilaran més enllà dels 12 o 13. Diumenge l'ambient ja serà molt més fred i plujós, amb les mínimes també molt baixes i les màximes que superaran de poc els 5 graus, amb diversos indrets a les nostres contrades on no hi arribaran. La cota de neu de diumenge podria arribar a baixar fins als 700 o 800 metres, tot i que els mapes indiquen que la neu arribaria a zones més properes al Pirineu. I
I acabem aquest informatiu amb la imatge curiosa del dia. Segurament ho heu vist a les xarxes socials. Aquestes imatges que veieu no són d'Austràlia, és roda de terra. Aquest matí s'ha rebut l'avís que un ualabi rondava pel carrer d'en Ramon Martí. El ualabi és un marsupial, el cosí petit dels cangurs. Són propis d'Austràlia i de Nova Guinea, una illa del Pacífic. Encara que aquest és petit, poden arribar a fer 1,20 m i pesar fins a 42 quilos. Són animals herbívors i es desplacen, com veieu, amb aquests saltirons, com els cangurs. Aquest exemplar s'ha passejat per roda de terra a primera hora del matí fins que l'han pogut capturar. S'especulava que formés part d'una empresa dedicada a la doma i als espectacles amb animals, extrem que ha estat desmentit pel mateix propietari de l'empresa. Ara, els agents rurals i els Mossos d'Esquadra estan investigant la seva procedència i comprovaran si té la documentació al dia i en regla. I fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem dilluns vinent amb més informació de les comarques d'Osona i el Moianès. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.